Este año, hace 60 años que fueron asesinadas las hermanas Mirabal, tres activistas políticas y miembros activas de la resistencia. En honor a ellas se estableció esta fecha como Día Internacional para la Eliminación de la Violencia hacia las Mujeres. Desde entonces no han cesado los esfuerzos de movimientos sociales, feministas y de todos los ámbitos para erradicar las violencias machistas. También es cierto que ya hace unos años que varias iniciativas populares anuncian que el tiempo se ha agotado para los agresores machistas. El no está solo, el no está sola, el Me Too y el Yo sí te creo, el reto es enorme. Se trata de cambiar la sociedad y destruir el poder patriarcal. Es evidente que los tiempos siguen cambiando y que el rechazo social contra las violencias machistas es cada vez más fuerte. No hay duda de que de la defensa de los derechos humanos más fundamentales está ganando despacio esta partida. Por eso nos hace falta no perder el horizonte de todavía estás por llegar, mientras tenemos que encontrar el camino que ya hemos andado. Hay que fortalecer la estrategia y el compromiso común para erradicar todas formas de violencia machista, las que producen en el ámbito de la pareja y expareja o en ámbito familiar, y que durante muchos años que se han considerado un problema privado. También aquesta que se producen en el ámbito laboral o social y comunitario, y que han estado tradicionalmente menos visibilizadas, como por ejemplo, acoso sexual o por razón de sexo, los matrimonios forzados o el tráfico de niñas y mujeres con finalidades de explotación sexual o otras. Sovint se'ns pregunta què puc fer jo per a canviar tot allò que no m'agrada. I afortunadament, les persones que s'ho pregunten han pres partit per a erradicar les violències masclistes. Segurament, mai abans hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. I és que els darrers mesos han estat absolutament durs per a les dones i criatures que viuen en situació de violència, com segurament ho seran els mesos que vindran, mentre duri la pandèmia. Els agressors adapten la violència obrint esquerdes noves per a seguir avançant, adaptant-se a les circumstàncies. El confinament ens ha demostrat que qui volia exercir el control sobre dones i nenes ho ha tingut més fàcil que mai. De fet, als agressors els ha calgut emprar molta menys força que l'habitual per a continuar mantenint els seus desitjos i privilegis. L'aïllament i l'increment de la violència psicològica ha estat freqüent en contextos en què s'ha reduït la xarxa social i l'activitat habitual de les dones per les restriccions de moviments, la reducció de la interacció social i l'augment del teletreball. S'han produït situacions d'assetjament sexual a canvi de recursos econòmics o d'allotjament quan les dones han tingut una pèrdua d'ingressos i, per tant, dificultats econòmiques per seguir endavant. S'han produït agressions sexuals en entorns d'oci informals en els que no hi ha persones professionals formades en violències sexuals. També, al món virtual, l'increment de les violències en línia està afectant a moltes dones i nenes. Les ciberviolències, com ara el control i l'assetjament a través d'aplicacions i xarxes socials o el sex spreading, han pres rellevància durant el confinament i han permès als agressors controlar i assetjar les seves víctimes, nenes, joves i dones, sense la necessitat de conviure amb elles.
Però quan la violència s'adapta a les noves situacions, també ho fan les formes de resistir de les seves víctimes. Molts cops tendim a pensar equivocadament que les víctimes són éssers passius i resignats en la seva situació, i desconeixem que constantment estan elaborant i readaptant les maneres en les quals es mantenen en vida. La pandèmia ens ha canviat la vida, i durant un temps també ens ha tret de la vida pública i moltes d'aquelles coses que es mantenien les persones felices i segures. Hem comprovat que per a moltes ser a casa no és sinònim de pau, sinó de por i violència. Potser aquest és l'any en el qual hem après més que mai que allò que ens havien ensenyat no era cert i que, contràriament al que creiem, el lloc més segur per a les dones i les nenes pot ser el carrer, les places, els llocs on fem vida, mentre que la llar, la proximitat, allò que ens havien ensenyat com a refugi, pot ser el lloc més perillós per a nosaltres. Les cases podrien haver actuat com a búnquer on l'objectiu dels agressors era tenir el control sobre la víctima, tenir poder sobre ella si no hagués estat per les múltiples companyies socials i institucionals que s'han posat en marxa per posar fre a les violències. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdien aquest poder. És per això que els majors episodis de violències han estat precisament quan s'ha produït el desconfinament. El nombre de trucades i atencions s'han vist incrementades en xifres tristament històriques. No en sabem estar de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han superat allò de són coses de parella i han despenjat el telèfon. I a totes les associacions, entitats i grups feministes del país que han posat sobre la taula l'emergència de trobar solucions en aquests moments tan difícils. Necessitem, més que mai, un compromís unitari de la societat i de les administracions per a garantir la vida digna de les dones i de les nenes. Viviendo en tiempos de normalidad, las compañeras y compañeros de trabajo, las amistades, las personas con quienes compartimos actividades diversas, se comportan como vigilantes informales del bienestar. Compartimos preocupaciones, sensaciones, observamos los cambios y por eso nos cuidamos. Cuando todo esto se ha visto impedido, ha sido más importante que nunca que todo el mundo diera un paso adelante para denunciar las violencias machistas en todos sus ámbitos y formas. Nos dirigimos a todas aquellas mujeres que han resistido a la violencia y han buscado el momento idóneo para explicarlo a terceras personas. También a las que no podían y su vecindario alertado sobre las situaciones que sufrían. A las que han podido escapar. Nos dirigimos sobre todo a las que en una época tan incierta como la presente todavía permanecen en las casas con su victimario. Finalment ens dirigim als homes que esteu en contra d'aquestes violències i sabeu d'algun amic, conegut o familiar que les exerceix. És hora que us en responsabilitzeu i intervingueu. Per últim, un recordatori als agressors. No hi haurà espai per a la impunitat. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Siguis tu també còmplice a la construcció d'un món millor.